Potser tu t'haurem de doblegar l'espinada. A on són els àgres? Que la gent no té esclat de sang ni res. Avorriment. Fa mesos que no passa res de bon i de xerec. Però, que no hi haurà que el poble. Això és el que sou, les putes vagues. Confessa, petita. Me les pagaràs. O també t'han untat i has tornat un sicari. Que el dimoni te clavi sa verga de xancar cuixes. No te pipo de l'amo un matí,